el camp guanyar jornals. Així la gent ja no em veia, jo treballava amb la cordella. I dintre de tots els mals se treballa amb dues coses, amb el martell i la cordella. És una cooperativa creada el 1974, que treballa al món rural amb persones amb discapacitat. Tenim unes 20 hectàrees de vinya, unes 20 hectàrees d'olives i elaborem vi a la qualitat. Ara som uns 48 persones en total, unes 37 persones amb sou. Hi ha jornada laboral i, per tant, contacte laboral, i després hi ha un grup de petit de 9 persones que laboralment ja no són actives i que estan allà perquè és casa seva. Del punt de vista del poble, que és un poble que era 1.200 habitants l'any 1920 i que en queden 100, i que la gent abandona perquè és un tipus d'agricultura dominant, que era agricultura intensiva, que expulsa molta gent del camp, la nostra proposta és una proposta d'agricultura més, un model més reduït, més el que seria agricultura familiar, entre cometes, no? De molta vinculació al territori, molta vinculació a la tradició de la comarca, de la zona, i amb unes propostes més innovadores, no? Productes de qualitat, d'alt valor afegit. I després tot el tema de la reflexió sobre el territori, sobre el paisatge, sobre les agressions que es fan al territori, que no deixa ser una actitud bonagata, lluitadora a favor del territori, però l'altra part creant economia i creant activitat que manté el territori també. Els 3 anys vam prendre una fase d'inversions important, la emissió de títols participatius per un import de 400.000 euros, va ser, bueno, en col·laboració amb COP57, va ser un fet important, no? A més, en 15 dies es van cobrir i hi havia demanda pel doble, no? I va ser molt interessant, és una manera de participació de la gent també, un projecte que dona confiança, no? Que és capaç de generar expectatives també, però també la gent que és militant amb els diners, no? Que es posa, on creu que s'utilitzen bé. Perspectives de futur en aquella zona és estabilitzar l'equip que tenim ara, estabilitzar la dimensió actual que tenim ara, i tampoc no ens plantegem un creixement massa més, no? Perquè hem fet una reflexió sobre quina és la mida adequada a l'entorn que tenim també, no? Perquè no pots créixer indefinidament, i penso que la mida actual amb l'ampliació seria l'òptima. El que sí estem fent és plantejant rèpliques a altres llocs, no? Pues a Barcelona tenim un projecte a Collserola o a altres llocs. En 36 anys, l'experiència del punt de vista cooperativa, jo penso que és molt interessant perquè s'incorpora bastanta gent jove últimament, no? Que està buscant un altre tipus d'estructura econòmica, d'organització empresarial, no? Estem treballant bastant tot el tema d'autogestió, d'organització amb equips, això és com a forma d'empresa és molt interessant per molta gent. Vista la despoblació del poble, és un petit grup econòmic i que aguanta allà, i que no només aguanta sinó que crea llocs de treball, és important, no? Thank you.